Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinov en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Què tal, bon dia. Ahir va ser un dia d'eixos d'estiu que costa oblidar, amb temperatures que es van disparar a partir de migdia, va entrar el vent de llebeig i tinguérem temperatures màximes que tocaren els 40 o superaren els 40 graus a les comarques centrals, en punts de l'interior de València, també en punts de l'interior d'Alacant, però també arribaren eixes temperatures a sobrepassar els 35 graus i tocar els 39 graus, així, en punts de la Safor, destacar eixos 39 graus d'Oliva o de Gandia, ja una miqueta més cap al sud, els 36 de Dénia a la Marina, i sobretot això és 41 de Xàtiva, és 41 també que registraren les Cases del Río, al sud de la Plana d'Utiel Requena, vora 40 graus a Enguera, i al seu voltant temperatures entre els 35 i els 39 graus, també 35 graus tingueren al sud de Cabor i Huela, i les temperatures més fresquetes tocant els 30 graus a l'extrem nord de Castelló. I avui hem començat el dia amb un horatge molt pesat, molt bascós, temperatures molt altes, vegen a les imatges del satèl·lit Meteosat com s'aprecia, com l'anticicló abraça tota la península ibèrica, tota la Mediterrània, apenes veiem núvols entrant per la façana atlàntica del continent europeu i tocant de refiló el nord de la península ibèrica. En l'ampliació, en el canal visible, veiem millor eixos núvols que deixen el cel gris, pràcticament des del Cantàbric fins al País Basc. Així, a la Comunitat Valenciana hem començat el dia també amb alguns núvols baixos al litoral nord de Castelló, les comarques més centrals de València. També així a la Safor hem tingut presència de núvols baixos, però són núvols d'humitat, núvols de basca que van trencant-se conforme calfa el sol. Les temperatures mínimes, la nit ha sigut difícil de passar. Han tingut més sort en punts de l'interior, com és habitual, com és normal i com és natural, les temperatures han quedat per davall dels 20 graus, la més baixa és 16 graus de Vistabella, d'hi passem els 17 de Saneta del Maestrat, també de Villena, 18 a Beneixama, a Caudete de las Fuentes o a Titagua, i a les comarques més centrals, temperatures de 20, 21, 22 graus, temperatures ja caloroses, i sobretot en punts de la costa, les temperatures que no han baixat en tota la nit, des 24, 25, i així a la Safor, des 26 graus. De fet, la temperatura més alta d'esta passada nit a la Comunitat Valenciana han sigut aquests 26 graus, que hem tingut així a la ciutat de Gandia, seguida dels 25 de Tavernes de la Valldigna o d'Oliva, els 24 de Berreguard i de Piles o els 20 de Barx. La pregunta és, quin horatge farà el cap de setmana? Continuarà la calor? La desvelem en un segoneig. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. I el cap de setmana, els últims dies de juliol, els primers dies d'agost, l'oratge continuarà estable, assolellat i calorós. Vegem l'esquema de la situació meteorològica encapçalat per l'anticicló a les Açores. Com a molt destacar la cua d'este front que arranca de Dinamarca, que passeja per França, per Alemanya, per Bèlgica i podrà tocar també les zones de més al nord de la península. Però així a la Comunitat Valenciana, postcanvis. Continuar destacant que les temperatures continuen marcant valors molt alts en el mapa de 1.500 metres d'altura. Per demà dissabte al migdia veiem colors més clarets a Galícia, potser al Cantàbric, però com a la resta de la península predominen els colors rojos i fins i tot morats així damunt la Comunitat Valenciana. I això vol dir que hem de fer-nos l'ànim perquè les temperatures continuen marcant valors de rigorós estiu. Demà tindrem possibilitat d'algun ruixat en punts de Galícia, de vesprada algunes tronades als Pirineus, a la Serralada Ibèrica. Les temperatures pugen una miqueta al nord, al voltant de 26 graus de màxima a la Corunya, 30 arribaran a Bilbao i per damunt dels 35 graus a la zona centre, vores 40 graus a Andalusia, Extremadura i 37 graus a Múrcia. Així a la Comunitat Valenciana, calor, però sobretot en punts de l'interior, perquè bufaran les brises, donaran molta sensació de basca, de calor, però les temperatures així a la costa quedaran al voltant dels 30-32, com a molt dels 33 graus. Començarem el cap de setmana amb alguns núvols baixos a la costa. A partir de migdia es veuran alguns núvols d'evolució en zones de muntanya. Serà difícil que arriba a quallar cap tronada, podrien créixer de vesprada alguns núvols una miqueta més compactes a les zones de muntanya de Castelló i les temperatures sense canvis o amb tendència a pujar. Allà on baixen avui un parell de graus, demà sembla que tornaran a pujar. Ahir tenen les temperatures més altes entre els 35 i els 38 graus, en punts de la costa 30-31-32 graus i allà on trobem sempre els valors més fresquets quedaran al voltant també dels 30 graus al nord de Castelló. Amb aquestes condicions cal extremar les precaucions perquè durant tot el cap de setmana el risc d'incendis forestals serà molt alt a tota la Comunitat Valenciana, perquè diumenge continuarà fent calor i fins i tot podran pujar les temperatures a les comarques més centrals, apenes alguns núvols veurem a primera hora del dia en punts de la costa i de vesprada en zones de muntanya. I dilluns, per acabar el mes de juliol, sol, calor i dimarts podem tindre algun xicot de canvi. Fins i tot algun mapa dona possibilitat d'algun ruixat de caràcter dèbil amb el cel més carregat de núvols i molta sensació de basca, molta sensació de calor. Agrosafor con Rundú, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor.